Des del passat dia 30 de setembre i fins al pròxim 7 d'octubre, l'Ajuntament de Mislata celebra el Mes del Valencià. Entre les activitats programades, destaca l'exposició itinerant de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua al voltant de la figura de Joan Fuster, declarat escriptor de l'any 2022 i que està instal·lada al Centre Xop El Mercat. La regidora de Promoció del Valencià, Ana Maria Julián, el regidor de Desenvolupament Econòmic, Alfredo Català, i Agnès Talaya, tècnica lingüística de l'Ajuntament de Mislata, acompanyaren a l'acadèmica de la llengua, Immaculada Cerdà, en la presentació de l'exposició davant l'alumnat de batxillerat. Enmarcat dins del Mes del Valencià hem tingut la presentació de l'exposició que hem preparat per als joves i també els adults de Mislata sobre el centenari del naixement de Joan Fuster. I hem aprofitat el dia d'avui no solament per a presentar l'exposició, sinó també per a aprofundir amb l'alumnat de segon de batxillerat en la vida i obra d'aquest grandíssim autor de la nostra terra. La mostra que s'ha presentat a Mislata està organitzada per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en col·laboració amb l'Espai Fuster i està formada per 14 panells amb textos de Salvador Orteix i ha sigut dissenyada per l'estudi Grafema. El projecte expositiu recorre cronològicament la vida i l'obra de l'assagista a partir de diversos documents del seu fons, textos manuscrits i mecanoscrits, articles de premsa, notes de treball i fitxes de lectura, cobertes de primeres edicions dels llibres que va publicar, amb atenció especial al seu arxiu fotogràfic. Una de les activitats per a nosaltres més interessants, perquè acosta la figura de l'escriptor de l'any al territori, és aquesta exposició, les exposicions itinerants. L'exposició que tenim entre mans i que ha arribat esta setmana estarà a Mislata durant tota una setmana. L'acadèmica Immaculada Cerdà ha compartit una estona de conversa amb l'alumnat mislater on ha pogut repassar l'extensa biografia de qui va ser un dels escriptors i intel·lectuals valencians més importants del segle XX. També ha aprofitat per parlar de les etapes vitals i professionals de Fuster fins a la seva plenitud creativa. Com bé mirar la vida d'una persona que va néixer fa 100 anys i va viure un període molt convuls en la nostra història, com ve veure-la a través d'aquest prisma, com ve posar-la en el context. I per tant, crec que d'això ha anat un poc de desproblematitzar i de contextualitzar el pensament de Joan Fuster. Les activitats escolars continuen els pròxims dies amb l'obra de teatre d'improvisació súbit dirigida a l'alumna de batxillerat i de quart d'ESO de Mislata i el divendres 7 d'octubre amb l'espectacle A ningú que li passe del reconegut humorista valencià Eugeni Alemany. Tenim l'obra súbit, que és un teatre d'improvisació també per als adolescents del poble, i divendres tindrem el monòleg d'Eugeni Alemany a les 10 de la nit per a la ciutadania en general que vulgui vindre. La programació del Mes del Valencià, que va començar en la presentació del Voluntariat pel Valencià, acabarà el diumenge 9 d'octubre amb motiu del Dia de la Comunitat. Ven ací de l'Horta, que dirà que no sé, no sé res, no sé el poble. Doncs això és...